Aba Saja no té ningú dubte. La consellera Mireia Mollà acerta quan diu que la conselleria farà un estudi de costs dels distints cultius valencians per a apoyar als llauradors en la negociació d'un contracte en el comerç i en els demés eslabons de la cadena per a que ningú venga a pèrdues. Crec que és una iniciativa que el sector agrari ja demanava, que el ministre lamente que pense que el comerç deu de negociar en cada agricultor i que deu ser l'agricultor el que posa el preu de cost. Això deixa en debilitat a l'agricultor i, per tant, aquesta iniciativa és bona. És més, agraïm que la Conselleria d'Agricultura, la consellera, estigui fent gestions en altres conselleries d'Espanya per a intentar que se sumen a aquesta iniciativa de la Conselleria d'Agricultura valenciana. I és més, pensem que la millor forma que n'hi ha de col·laborar en els llauradors és, com no, que agricultura també s'aparte de competència en tota Europa i que la consellera d'Agricultura també prenga en marxa aquesta iniciativa que en definitiva va redundar en tindre unes millors garanties als llauradors per a unir-se i posicionar-se en el sector. Per altra part, des d'ABA estem defendent des de fa molt de temps un seguro de cost. Això podria ajudar també als llauradors. Ojalà la consellera es plante també ante Enesa i Agroseguro i això es posa en marxa, convencent al govern. És algo necessari i tota activitat i tota actuació que redunde en defendre els interessos dels valencians i en que no discriminen els valencians tindrà el reconeixement d'ABA. No vull deixar, ja que estic intervenint en un posicionament també polític, en reconèixer que davant de la discriminació que pateixen els valencians i que Compromís a votar recentment un manteniment de la situació per el Covid en Espanya, d'ampliar la situació que estem vivint, que votara en contra Compromís perquè volia disminuir la discriminació als agricultors i a la societat valenciana en general, jo ho valoro positiu. O se acaba la discriminació als valencians o no anirem avant. Per tant, la situació davant de la pandèmia, de continuar en situació extraordinària, deu d'estar vinculat a allà que negocien altres comunitats autònomes i recibissin per part del govern prebendes, que són prebendes, i que nosaltres simplement demanem que baixi la discriminació quan encontrem positiu.